Mireia Vehí. Bé, per nosaltres no és una crisi territorial ni tan sols un conflicte entre partits independentistes, per nosaltres és una crisi de règim. No? És una crisi de règim perquè el dret a l'autodeterminació, que és un dret fonamental i aclamat per milers de persones als carrers, s'hi respon amb violència. És una crisi de règim perquè hi ha una monarquia corrupta amb una continuïtat històrica literal del franquisme. És una crisi de règim perquè la corrupció és endèmica a l'aparell d'estat, Cas Castor, Cas Nós, Catalunya Caixa, Gürtel, etc. És una crisi de règim perquè mentre les classes populars continuen perdent drets i empobrint-se cada vegada més, els beneficis de les empreses de l'IBEX continuen augmentant. Podem parlar de la Repsol, més de 1.100 milions d'euros en un trimestre, d'Inditex, més de 1.500, o del BBVA, més de 2.400. Davant d'això, la proposta de la CUP és anar a Madrid a fer de caixa de ressonància. És que no volem demanar més engrunes, que ho volem tot, i que davant de les seves èlits corruptes el nostre aquí, projecte independentista és socialista. En els 5 minuts... Bé, el primer que m'agradaria dir és que volia posar sobre la taula que estem compartint un debat electoral amb un partit que defensa principis feixistes, homòfobs, classistes i racistes, i que, per tant, que a la televisió pública hi hagi aquest tipus de formacions polítiques, doncs és un desastre i contribueix a la normalització del feixisme tal com s'ha vist fins al moment. Senyora Vehí, deixi'm fer una puntualització. La televisió pública el que fa és convidar a tots els partits polítics amb representació parlamentària. Ja, el que passa és que aquesta gent és feixista. Sí, jo li he de dir, jo li he de dir perquè això no, perdoni, no, això no, els partits polítics... Un moment, senyor Garriga, això és molt greu, no podem permetre que se'ns digui feixistes. Senyor Garriga, un moment, que estic parlant jo. Senyor Vehí, estic parlant jo. En aquest moment estic parlant jo. Per tant, quan parli jo, els prego, sisplau, que no m'interrompin. D'acord. Li estava explicant, senyora Vehí, que tots els partits polítics que estan representats aquí tenen representació parlamentària i, per tant, estan asseguts aquí per la mateixa causa que vostès van fer un recurs i la Junta Electoral Provincial els han donat la raó i per això vostès s'asseuen aquí. Dit això, vostè pot dir el que li convingui. Pot acabar la seva intervenció, si vol. Molt bé. Puc també posar de manifest que hi ha gent que defensa ideologies que van en contra dels drets de molts col·lectius i de les persones i que, per tant, puc posar de manifest que això no ens sembla bé. Simplement. La segona cosa que volia plantejar és, clar, el senyor Zaragoza, no?, parlava del diàleg, del trencament de la unilateralitat i de més. Clar, és que des del 2010, que a Catalunya, que hi va haver l'Estatut i que, a més, senyors del Partit Popular, que ara parlen, em sembla que ha dit, parlar de conflicte, quan aquesta gent va estar traient vots de fotre estop a Catalunya i de parlar malament de Catalunya des de llavors. Des del 2010, totes les solucions polítiques que hi han hagut han estat o retallades pel Tribunal Constitucional amb un estatut que havia estat referendat per les mateixes Corts, o en el 2014 un referèndum que no era, diguéssim, ni oficial, també va costar inhabilitacions i de més. L'1 d'octubre van ser agressions policials i ara, la darrera setmana, tornem a tenir que la resposta, diguéssim, és de violència policial. Clar, és que aquí hi ha dues coses a fer. O continuar amb la repressió o fer política en majúscules. I la política en majúscules es diu autodeterminació. Com? Sí. Puc acabar? Sí, sí, sí. Gràcies. Que aquests senyors han fet campanya a Catalunya almenys amb violència policial i després, diguéssim, amb l'exhumació, amb una mena de funeral d'estat a Franco. I després, deia el senyor Asens, no? Ell plantejava la proposta política del diàleg, no? Del diàleg entès com, també com aquesta idea de tornar a referendar, no? De tornar a posar a votació una cosa, però vostès... Clar, vostès no estan parlant d'autodeterminació. I vostès, a més, estan mirant el Partit Socialista. Sí, sí, el nostre programa surt autodeterminació i referèndum. Vostès estan disposats a fer un referèndum d'autodeterminació demanant objectiu. La independència de Catalunya i pactant amb el Partit no. Socialista? Nosaltres defensem la via escocesa. Està en el nostre programa electoral i el d'Unides Podemos. Com es casa això mirant políticament tota l'estona el Partit Socialista que ha dit per activa i per passiva que el dret a l'autodeterminació... Perquè si no ens posem d'acord entre tots ens en sortirem. No m'interrompi, però... Home, li estava fent una pregunta. Bueno, però la puc acabar de fer, no? Sí, sí, però li estava fent una pregunta. Jo faig una pregunta. No sé quan la resposta. Senyora Vehí. No cal que la resposta sigui el mateix moment que jo estic fent la pregunta. Fem una cosa, com que la seva intervenció és molt llarga i ha anat dirigint-se a diferents persones, que contestin i després jo li torno a donar la paraula, d'acord? Bé, és obvi que amb les majories aquí representades és molt difícil trobar una solució democràtica a la situació que viu el nostre país. I, per tant, a Catalunya necessitem més carrer i més unilateralitat, perquè és que no hi ha manera, és senzilla la resolució, és autodeterminació, i, per tant,
haurem d'acabar exigint a la comunitat internacional que faci una taula de mediació per parlar d'autodeterminació. Perquè, i ara deixi'm com continuar aquesta ronda, senyor Asens, el dret a l'autodeterminació que vostès defensen es defensa a la pràctica. No es pot defensar en una teoria abstracta, es defensa a la pràctica. I vostès, fins ara, o durant aquests mesos, han demostrat que la pràctica, com que volen pactar amb el Partit Socialista Obrer Espanyol, acaben deixant el dret a l'autodeterminació de costat. I el mateix li pregunto a Esquerra Republicana. Ara no hi ha diàleg amb el Partit Socialista Obrer Espanyol. Per nosaltres és una posició coherent, però fins quan? Com ho articularan, això? Perquè aquest canvi de cop, per què, com, no? Fins quan i com? I a la senyora Borràs, vostès parlen d'emergència democràtica, nosaltres estem molt d'acord, però vostès també són els de la Conselleria d'Interior del senyor Miquel Buch. Llavors, aquesta emergència democràtica aquí com es resol? Perquè els mateixos cops de porra han donat la policia espanyola que els Mossos d'Esquadra. Pues també ens agradaria... Intentem les respostes. Hombre, que España es una gran nación, no lo digo yo, lo dice todo el planeta. Colonial, patriarcal, capitalista, forjada con sangre, una gran nación. Bueno, el procés... Senyora Bey. Bé, una mica per tancar el bloc, no? Si parlem de territorialitat i parlem de conflicte, per nosaltres és evident que la solució és facilíssima. La solució no va ni d'indepes, ni de no indepes, ni d'emergències nacionals, ni de coses absurdes. La solució és molt senzilla. Dret a l'autodeterminació. Dret a l'autodeterminació. Posin vostès les condicions, facin política en majúscules, que aquí hi ha milers de persones al carrer. I la unitat d'Espanya no val ni més que tots els ulls dels nostres joves, ni més que tota la integritat de tota la xavaleria que ha hagut d'aguantar hòsties i porres, ni la unitat d'Espanya val que vostès portin a Catalunya i a l'estat espanyol a l'abisme, que són uns piròmens i uns irresponsables. Posin urnes i parlem del dret a l'autodeterminació. Quan vulgui, té un minut. Nosaltres volem un país amb una economia al servei de les persones, volem educació pública, sanitat pública, volem la riquesa repartida i que ningú s'enriqueixi especulant. Però el que passa és que en el marc de l'estat espanyol i de la Unió Europea això és molt difícil, perquè les decisions no les prenen ni les persones ni els pobles. Es prenen a institucions molt llunyanes de les persones i els pobles i amb uns interessos que no són els del benestar. Anem a posar dos exemples molt clars. La llei 24/2015, aprovada al Parlament de Catalunya i treballada per la plataforma d'afectats per la hipoteca amb una ILP. Era una llei que permetia assentar bancs i caixes i parlar d'habitatge buit. Era una llei que permetia fer front a la pobresa energètica. O la llei del canvi climàtic, que també posava al centre del debat doncs una de les crisis fonamentals que tenim ara mateix a casa nostra. Sabeu què va fer l'estat espanyol? Les va tombar totes dues. Per què? Perquè anaven en contra dels interessos dels bancs, de les caixes i dels oligopolis. Per tant, si volem vides dignes, l'única solució és la sobirania i no és una utopia, és una qüestió de que ens hi va la vida. Autònoms, s'ha parlat d'autònoms però no s'ha impugnat la reforma laboral ni s'ha abordat temes de repartiment de riquesa. S'ha parlat de la quiebra de les pensiones, però aquí no s'ha dit que aquests senyors tenemos quiebra de las pensiones perquè no han deixat un duro a la caixa i perquè han, diguéssim, protagonitzat la pitjor gestió i, a més, contribuint a la privatització, que això també el Partit Socialista sembla que està tirant per aquí, amb tot el tema de la motxilla austríaca, no? Entre, diguéssim, plans de pensions privats. S'ha parlat d'emprenedoria i s'ha parlat, fins i tot, Esquerra Republicana parlava també de repartir riquesa amb una llei aragonesa sobre la taula del Parlament de Catalunya que el que està fent és generar més misèria. Per tant, si mirem les darreres dades de l'enquesta de població activa, que va sortir fa dos dies, si no m'equivoco, on hi ha menys ocupació de qualitat, més atur i on es visualitza, no?, un major endeutament de les famílies, aquí, si s'ha de ser sincers i volem parlar de classes populars i de repartiment de la riquesa, comencem a parlar de veure si aquí algú, algun espai polític, estaria disposat a nacionalitzar Endesa, per exemple, perquè el que genera pobresa a les famílies quan tenen pobresa energètica, vostès que estan tan preocupats per les famílies i demés, és que Endesa els hi talla la llum. I el que genera misèria és que els contractes siguin cada cop més precaris i que aquí no reparteixi la riquesa de ningú. El que genera misèria és que cada cop que vas a fer la declaració de la renta només paga qui menys té. I el que genera misèria és que la riquesa no es reparteixi. Per tant, ja que volen parlar de propostes i estan tots tan preocupats per les classes populars, comencem a parlar aquí la riquesa, qui la detenta, per què l'acumula i com. Josep Noé. Drets,
A mi m'agradaria parlar d'habitatge, que és un dels drets fonamentals o és una de les necessitats fonamentals que té la gent avui en dia, perquè, com molts de vosaltres ja sabreu, o no ho sé, de quina classe social veniu, però la gent no es pot pagar els lloguers, cada cop pugen més, la compra, la crisi hipotecària del 2008 de deixar les famílies com les va deixar, sempre que ve una altra crisi. Què passa quan volem garantir el dret a l'habitatge? Doncs mireu, que la Sareb, que és el banc dolent, que va absorbir, diguéssim, molt del deute, té moltíssimes cases buides acumulades i no hi ha manera de que aquestes cases es posin al servei de la ciutadania. També té moltíssimes, per exemple, la Caixa o el BBVA. I que a més, Endesa i el gas natural controlen el que és la pobresa energètica. Sobretot aquests operadors, des de la institució, no tenim forma, o tenim molt poca forma. Per què? Perquè l'única llei que teníem, l'Estat la va tombar, que era la 24/2015. Sabeu què fa la gent per garantir habitatge? Sabeu què fa la gent quan la desnonen de casa seva, que Catalunya és líder en desnonaments? Doncs posar el seu cos i autoorganitzar-se. Sabeu per què? Perquè avui en dia, com que no hi ha lleis per poder garantir el dret a l'habitatge, com que el règim en el que vivim va en contra de les famílies i de les persones que tan preocupats estan tots vostès, doncs la gent el que ha de fer és practicar la desobediència civil organitzada per garantir l'habitatge. Només li queda... Anem a aprofitar aquest minut per denunciar la repressió viscuda a casa nostra en els darrers dies. Més de 200 persones detingudes, gent empresonada, ferida, colpejada. Hem vist com a casa nostra la Guàrdia Civil entrava a cases de gent, de matinada, armats fins a les dents, com se'ls enduia a l'Audiència Nacional amb acusacions de terrorisme i fins i tot amb indicis de tortura. Hem vist com arreu del territori hi ha hagut violència policial desfermada. A Barcelona, a Tarragona, a Lleida, a Girona, a Sabadell, a Terrassa, a Manresa. Hem vist cops de porra, pilotes de goma prohibides pel Parlament de Catalunya i foam. Hem vist també el govern de la Generalitat i el govern espanyol sent còmplices d'aquesta repressió. Deixi'ns en pau, treguin les mans dels països catalans i deixi'ns viure en llibertat. Senyor...